Una experiència molt bonica, poder viure això, veure el delta des de dalt, veure els camps d'arròs, és una experiència que jo no m'ho esperava i m'ho he passat molt bé. Sí que coneixia la DOP, jo soc arrosser, jo faig arròs, llavors clar, tots aquests temes m'interessen molt. I bueno, aprofitar i agrair a la DOP que hagi pogut muntar aquesta experiència, no? Perquè la veritat és que és un record per a tota la vida. Bueno, l'experiència no ha sigut la primera vegada que volo amb globo, de fet és la segona vegada. Sí que he sobrevolat el delta, el que passa que clar, és bastant diferent, no? El fet de veure un paisatge que sempre l'estàs trepitjant, de fet soc d'aquí, veure'l des de l'aire amb una calma, no ha sigut molt bona perquè hem tingut boira, però clar, la calma del globus és totalment diferent. Per exemple, aquesta setmana també vaig volar amb paramotor i és bastant diferent, no? L'experiència fantàstica, com sempre, ho veus molt més en calma i diguem que encara ho gratifica molt més, no, el globus, perquè el globus, clar, per a mi el delta és un paratge tranquil, no? I el globus sembla que estigués totalment immers dintre del paratge. Bueno, ha sigut una iniciativa que vam estar parlant en el que és el Consell de la DOP, que s'ha anat fent a diferents denominacions d'origen, i ara que havíem acabat de segar i tenim aquest temps, que sol ser un temps bastant bo pel tema de vents i tal com està la meteorologia, vam decidir que seria una bona iniciativa, no? Poder fer un volt pel delta de l'Ebre, tot i que avui hem agafat un dia una mica especial, que hi havia boira, que no sol veure, però una experiència molt bonica.